En quins moments i per a què eixies a soles de casa? Pues quan coneguia la cistellera, ja la meva dona, pues com ella anava a missa, m'aficioné a anar a missa. Me situava jo a la porta de l'ermita de Sant Antoni hasta que aixina. I aixina estigui un any dient-me que no. Un any. Un any dient-me carabasses. I jo m'assentava o allí a la porta de l'església o a la porta de sa casa al costat de la germà de sa mare. El que és el marisquero era una paqueteria, i eren més ample, era tota la finca. I m'assentava allí a raonar amb el teu Vicent. Sí. I me deia, què fas? Pues esperant a la seva neboda. I esta no, i així i se n'anava fugint. Home. Hi havia cinema? Sí, hi havia entre cines i s'omplien a tope. I la diversió anant al cine era arribar-te on hi havia una montonada de xiques per tocar-los el cul. Home. Sí. Suposo que... Unes se deixaven ja. Altres no. Segons. Anaves, no? Claro. Sí. Si no, com se... Sí. Després estava el tramvia. L'autobús no anava ningú, anaven tots del tramvia. I el tramvia s'amontonava també la gent. Al Rosa, que tot era pecat, doncs s'apotxa al Rosa. Era algo que donava vergonya, però que era així no la vida. Quin tipus de pel·lícules hi veies? Quines pel·lícules? Les de vaqueros i les que tiraven d'estes andaluses de normals, les que feien, i les de Fumanxú i Dràcula. Que no pot, quan vaig veure Dràcula, tenia tota la nit mirant les bigues. Per si de cas. No has de ser que... Sí. Per si. La por que tenia. I ma mare deia que el seu xiquet no tenia por. I mon pare deia, pues està cagat del susto. Sí. I així no va ser la meva vida. Cada quant de temps anaves al centre de València? Anava seguit, anava quasi dia sí, dia no. Crec que ma mare tenia l'Ultramarinos i entonces jo anava al Mercat Central, que rodant al Mercat Central hi havia almacens de salassons i de coses per la tenda, que anava jo allí a comprar-ho, el que ma mare encomanava, i el duia, la bicicleta. La bicicleta entrava al mercat. Hi havia 3 cotxes en Catarroja, 3, només. 3. 3. 2 en Albao i 1 en Massanassa. Era més xicotet el cable. Mira, no a soles. Com eren les relacions de nòvios? Ui, al professor li interessa. Les relacions de nòvios eren com sempre. Eren agarrar-se de la mà i anar del bracillo, passejar-te el passeig, posar-te en un rincó i pegar-te l'orte. Que serà el que passa ara. Pues... Això no ha canviat mai. Lo que pasa es que ara no se posa en el rincón, ahora dona igual. La mitad del carrer. Anar pel carrer, per exemple, jo quan me digué que... No me digué que sí, me digué que provaríem. Mírala, y ahí está esperando. La iaia digué que provaríem, ella no se'n recorda, però si jo l'agarri del braç, però que és avui l'Ajuntament de Catarroja, que això era el Banco, i mos criticaren tots, les amigues, totes, bueno... Ai, les cotilleres, marujes. Sí. Què feia la gent quan hi havia soterrar? El soterrar, anar tots els que anàvem al soterrar i per fill de puta que fora. O per roïn que fora el que s'havia mort, tots dient que era una bona persona. L'acompanyaven, donaven el pèsame a la iglesia rodant
i paga dins del cementeri.